I m'agradaria començar per aquí, no? Perquè és interessant, no, el que has comentat sobre com fem, o sigui, crec que també ho ha comentat la primera companya que ha parlat, no, la Linda, sobre, bueno, quin paper han de jugar precisament, no, els moviments, no, aquests espais, aquestes organitzacions de base que poden estar demanant reparació, poden estar demanant almenys, en el cas del context espanyol, com heu dit, almenys un reconeixement d'un passat colonial, no, i d'una colonialitat present, no, que té un efecte sobre les vides de moltes persones en el context de l'Estat espanyol i català i arreu, no, en el context també de les excolònies. Deia això perquè és interessant veure, no, com, o sigui, m'ha agradat com la cronologia que heu fet, perquè en, bueno, vaig fer antropologia també, no? I és interessant veure una mica les diferències, tenint en compte des d'on es parla, no? Des d'on s'observa o des d'on s'investiga, no? Perquè en molts d'aquests moments, no, dels que heu parlat, hi havia espais, no? O hi havia moviments, o hi havia, diguéssim, persones que estaven discutint sobre aquells temes, no? I moltes vegades en el context espanyol, per exemple, no hi ha o no ha quedat, no, una, diguéssim, un recull d'aquestes iniciatives, o un recull també d'aquests espais, d'aquests moviments, d'aquestes persones, no? L'altre dia amb una companya afrofeminista deia, clar, tenim constantment la sensació d'estar començant alguna cosa, d'estar començant una conversa de zero, perquè no tenim prou memòria històrica recent, no, de quines han estat les, diguéssim, les lluites, quines han estat les proclames de les persones, anem a dir, racialitzades del context espanyol, no? I oblidem moltes vegades, no, o sigui, què és el que han fet i el que han construït aquelles primeres generacions, o fins i tot en, durant i després, no, del franquisme, de què és el que s'ha pogut moure també entre, no sé, per exemples, entre la població equatoguineana que hi havia aquí, no, a l'Estat espanyol, o la població magrebina que també hi havia aquí a l'Estat espanyol. I no dic com a reconeixement acrític o com a recollir críticament el que podien estar proposant, perquè, bueno, en alguns casos també és problemàtic, sinó com a part d'aquesta memòria històrica recent, no? I que també és important que tinguem en compte. I ho dic també com a part de, diguéssim, o com a part que intenta construir aquests moviments antiracistes, diguéssim, en perspectiva de colonial, no? Que a vegades també ho oblidem. Deia la meva presentació, que estic fent, ara mateix estic fent la tesi amb estudis migratoris, o sigui, no és ben bé estudis migratoris, en realitat jo investigo sobre racisme, i sabeu que en els estudis migratoris la raça i el racisme també ha estat com molt invisibilitzat i molt relegat a un tercer o quart pla, no? És una cosa que també ara està canviant, no? Com a part d'aquest moment, no sé si post George Floyd o post no sabem què, però sí que és veritat que també s'està començant a parlar de raça i racisme en aquest àmbit, no? En aquest àmbit del coneixement. Deia que a mi m'interessa, o sigui, jo investigo sobre racisme, i és des d'aquí que on arribo, diguéssim, sí, em comunico d'alguna manera amb la qüestió colonial, no? I crec que això explica en part perquè hi ha, des del moviment antiracista, dels diferents moviments, organitzacions antiracistes en el context de l'Estat espanyol, perquè hi ha tan poca, no, com has dit, diguéssim, demanda de reparació, discurs al voltant de la reparació o del colonialisme en general, no? Perquè d'alguna manera és en intentar explicar el racisme actual, com, diguéssim, s'arriba a la qüestió colonial, no? O sigui, i té molt a veure amb l'arribada d'idees i d'autores del context llatinoamericà, no? I també em sembla interessant, no? O sigui, això és perquè com el que on m'heu portat, no, la taula anterior, també és interessant, crec, no, perquè estem en un moment també d'impàs actualment, almenys en el context català o en el context de Barcelona, que no és tot Catalunya, però sabeu, bueno, Barcelona té aquesta cosa també
de, bueno, centralista. I és que el fet de que d'alguna manera la majoria de manifestacions o la majoria de diguéssim, de discursos, organització al voltant o per criticar, no, el colonialisme han anat molt vinculades a la celebració o no celebració del 12 d'octubre, ha fet també que el subjecte clau, no, d'aquestes de les moltes demandes fos diguéssim, el sujeto indígena, no, i diguéssim, es parlés més o es parli més de la colonització d'Amèrica, no? També pel pes que té en la història de l'estat espanyol i en la conformació mateixa de la idea d'hispanitat i de la idea d'Espanya, no? Però em sembla interessant també, perquè ho heu nombrat així de passada, em sembla interessant el moment actual, no? I perquè diguéssim que hi ha com una diversificació, no, d'aquesta, no sé si dir una diversificació de la memòria colonial, perquè des de fa uns anys, per exemple, la població afrodescendent, no, i la població negra s'està, també es manifesta davant del general Prim, també reivindicant, no, la memòria colonial i la participació catalana en el colonialisme, especialment a Guinea Equatorial. Com sabeu, el general Prim també té un paper protagonista en la història colonial al Rif i al nord, bueno, al nord del Marroc. Estamos en ello, no, encara, bueno, anem a poc, però diguéssim que cada cop, no, hi ha com més, diguéssim que allò que dèieu, no, d'aquest subjecte de la denúncia sobre el colonialisme cada cop és més divers, no, i cada cop entenem, diguéssim, el colonialisme espanyol més amb la diversitat de pobles, no, que ha colonitzat. I a mi em sembla molt, com molt interessant, no? O sigui, em sembla un moment com super, molt potent que probablement pugui fer també que hi hagi més, diguéssim, bueno, més moviments, més organitzacions al voltant en concret de l'anàlisi i la denúncia del llegat colonial, no? Però és veritat que fins ara l'hem fet servir molt com a marc teòric, diguéssim, per entendre el racisme, més que com a, diguéssim, com a denúncia o com a fet important, no? Us deia que a mi m'interessa el racisme, no? Com a, bueno, treballo ara mateix sobre el tema del racisme, investigo sobre el tema del racisme, i la meva vida gira molt al voltant de la qüestió del racisme. Llavors no puc parlar d'una altra cosa, o sigui, em sap greu, però perquè, clar, quan la Celeste m'escrivia i em convidava com a pensar sobre la idea de no, la vinculació entre racisme o el llegat colonial i el racisme, o sigui, el que a mi em sembla més interessant, més enllà de tot el que heu explicat, que em sembla, no, com, bueno, que també suma, a mi el que em sembla interessant és poder rastrejar com es produeix i de quina manera i amb quins instruments i quines institucions, i aquí el museu seria una institució d'aquestes, es van produint i reproduint al llarg de la història des de no, 1492 com a, diguéssim, data simbòlica fins a l'actualitat, els imaginaris i les construccions racials sobre l'altre. No? Els imaginaris en lo simbòlic, no només els imaginaris sobre els altres, sinó també els imaginaris sobre què és identitat nacional espanyola i també què és identitat nacional catalana, no? I qui queda a la perifèria i què vol dir quedar-se a la perifèria d'aquesta idea d'identitat nacional espanyola i catalana. I em sembla important i interessant perquè és precisament el que explica després, diguéssim, les condicions de vida, que és el que, diguéssim, on faig militància, les condicions de vida materials de les persones que són construïdes, diguéssim, com a altres, no? Dintre d'aquesta alteritat colonitzada, no? Per això a mi les reparacions simbòliques o les disculpes, o sigui, més enllà de que tenen una importància en quant a situar el tema en el debat, no? O sobre la taula, o el debat sobre la taula, em sembla que es queden curtes, no? Es queden curtes perquè no fan res per precisament desmantellar les estructures de poder que possibiliten l'existència, no, d'aquests imaginaris, l'existència d'aquest relat colonial sobre l'altre i l'existència del racisme en si, no?
Llavors, clar, estem obligades a començar la conversa des de la idea, o sigui, o, sí, des de la idea o des d'analitzar com funciona avui en dia el racisme en les nostres societats, no? El racisme com a fet estructural, sistèmic, que no només diguéssim, construeix la nostra relació amb els altres en quant a quins estereotips o prejudicis podem tenir, no? En l'àmbit de les relacions interpersonals o intersubjectives, sinó també com estructura, doncs, aquest museu, com estructura les estructures, les epistemologies, no? Les nostres maneres de conèixer, no? i d'investigar, per exemple, no? O sigui, el paper, no ho vaig a explicar-ho jo ara, no? Però el paper de l'antropologia, per exemple, en l'empresa colonial és molt important històricament, però també ens hem de preguntar, i això és la meva, com, bueno, el meu petit divorci amb la disciplina, ens hem de preguntar també quines metodologies, quines maneres de mirar i quines maneres de fer ens ha deixat aquesta història colonial, no? Perquè moltes vegades fem aquest exercici de dir, d'acord, tenim un passat colonial com a disciplina, tenim una manera, o sigui, hem tingut un passat i una manera de fer i hem col·laborat en l'empresa colonial i fem, no, com aquest mea culpa, però això no va acompanyat d'una transformació de les maneres de fer i d'una transformació, per exemple, fins i tot de la disciplina en si, de la universitat en si, no? Parlava la Celeste i ho parlava la Linda de, bueno, perquè, bueno, crec que haver-ho entès, el meu anglès és una mica dolent, però de per què a les universitats espanyoles, catalanes i del nord global es segueix, bueno, segueix sent la mateixa gent la que segueix investigant, no? Fins i tot, no? les organitzacions i els moviments, diguéssim, que demanen reparació, que demanen la descolonització de, bueno, la descolonització de totes les nostres societats, no? Deia que a mi m'interessava especialment, no? Deia en la presentació, o sigui, en la presentació a la Celeste, l'experiència de la població o la diàspora magrebina en el context de l'estat espanyol. Dic magrebina, potser hauria de dir nord-africana, perquè és una experiència molt semblant, almenys l'experiència concreta aquí a l'estat espanyol no és molt diferent, diguéssim, l'experiència que jo pugui tenir com a rifenya, l'experiència que pugui tenir una companya saharaui o d'Algèria, de la Cabília o de Tànger, no? Em refereixo al que explicàvem, no? D'on et situa, diguéssim, el fet migratori, on et situa l'estar aquí, no? O sigui, aquesta perifèria del que és ser o no ser espanyol, ser o no ser blanc, no? I el que m'interessa d'això, i crec que en gran part, sí, probablement es pugui explicar també, no? Fent, bueno, si en aquesta memòria històrica, no? Hi hagués també memòria colonial i sobretot memòria anticolonial, el que m'interessa és veure quines són precisament el que deia, no? Les continuïtats d'aquesta empresa colonial, no? Perquè quan pensem en reparació, d'alguna manera la idea, no? O ens transmet, ens porta a pensar que hi ha un passat, no? Com heu dit, hi ha un passat colonial, hi ha un present en el que efectivament hi ha racisme i aquest racisme és, diguéssim, resultat d'aquest passat colonial. Però la realitat és que, no, jo he parlat, no, de com reparem les violències, crec que ho parlava el company holandès, no, de com reparem les violències. El problema és que la violència no ha acabat, la violència no ha parat mai, no, ni la violència, diguéssim, cap a les poblacions, cap als cossos, subjectivitats de les persones, diguéssim, colonitzades, ni en realitat la violència, diguéssim, als països, no, la violència neocolonial. Per mi l'existència de la Valla de Melilla, l'existència de la Valla de Ceuta, l'existència d'aquesta violència en el context, en territori africà actualment, segueix sent violència colonial, no? I no només això, o sigui, no, jo suposo que ahir m'hagués agradat venir, alguns de les ponents ho parlarien, no? La continuïtat colonial en el cas del Marroc, bueno, estan els llibres d'història, no? Com es va firmar i com es va, diguéssim, presentar o com es va arreglar la descolonització del Marroc, no? I això com a rifenya,
bueno, no diré més perquè també això queda gravat, no? Però diguéssim que la descolonització al Marroc va quedar interrompuda i encara està per fer, no? Llavors, i això explica les violències cap als pobles que habiten aquell territori avui en dia, no? Llavors, com la descolonització encara està per fer, se'm fa difícil pensar en una reparació, no? Deia això també perquè, bueno, com a moviments antiracistes, no, que tenim un peu, diguéssim, a la universitat i un peu també a les institucions, i de fet moltes de nosaltres tenim peus a tot arreu, el nostre objectiu, més enllà de construir coneixement per construir sobre el fet colonial o sobre, fins i tot sobre el racisme, és com trobem maneres per precisament desmantellar aquest ordre racial, no, que es construeix amb el colonialisme i que mantenim avui en dia, no? I una de les maneres, almenys jo crec, no, és precisament intentar entendre com funciona, o sigui, com a antropòloga i com a, bueno, algú que va estudiar història, l'autònoma, que no és el mateix que historiador, la idea és intentar veure també com funciona el poder colonial en l'actualitat, no? O sigui, com funciona l'estat espanyol, quins mecanismes i d'on venen aquests mecanismes que expliquen la violència actual, no? O sigui, preguntar-nos precisament no tant per com, que és el que ha fet, no, històricament l'antropologia, de com es relacionen o ens relacionem, no, en aquest cas, o com pensem o deixem de pensar les persones racialitzades o el poble rifeny o el poble marroquí o el que sigui, sinó preguntar-nos per quines categories ha construït el blanc per explicar aquestes, no, aquestes realitats, aquestes subjectivitats, aquests pobles, no? I aquí crec que, diguem que costa una mica a vegades, perquè molt sovint aquestes categories encara funcionen avui en dia, amb altres noms però encara funcionen, no? O sigui, des de diferents espais, no, activistes, parlem de que precisament existeix, no, una idea, una categoria colonial per antonomàsia, per explicar, diguéssim, o per desfigurar més aviat les realitats culturals del nord d'Àfrica, que és aquesta categoria del moro, no? Que a més és l'insult que es fa servir, diguéssim, en l'àmbit, diguéssim, en la vida social. Però aquesta idea, no, el contingut, no, d'aquest continent que és aquesta categoria, la trobem en molts estudis sobre les migracions marroquines actuals, sobre les dones migrades, sobre les dones marroquines migrades, sobre, i ara, no, en els últims anys, especialment des del 2001, des de l'11 de setembre del 2001, per ser més exactes, del musulmà, la dona musulmana, l'home musulmà, no? L'home, també aquesta construcció de l'home terrorista, no? Que és, diguéssim, la figura sobre la que jo treballo. I volia parlar-vos una mica d'això també, no? Perquè hi ha una construcció sobre l'home, especialment sobre l'home àrab, sobre l'home musulmà, he dit àrab, no tots són àrabs, no tots som àrabs, però és veritat que, no, o sigui, en l'imaginari tots, bueno, ja ho sabeu, això, no, si esteu aquí interessats en aquest tema ja ho sabeu, però hi ha tot un imaginari sobre l'home, diguéssim, del Magreb, que es reprodueix actualment en discursos institucionals, en, diguéssim, en documents institucionals de construcció, per exemple, de l'amenaça terrorista en el context de l'estat espanyol. I això és important perquè, el que dèiem abans, si ens interessa entendre quins són els imaginaris, no, que es van mantenint i van pervivint, evidentment no tal qual, no, es van reconfigurant, no, depenent de les necessitats de l'estat racial del moment, en el nostre context actualment aquesta figura de l'home musulmà, no, que és una reformulació de la idea de l'hombre moro, no, en l'època colonial,
serveix per, bueno, per aprovar polítiques de persecució, polítiques de vigilància en el si del context de l'Estat espanyol, però també arreu d'Europa, no? I això també està vehiculant molta de la violència racista que estan vivint les comunitats, diguéssim, nord-africanes, i no només nord-africanes, qualsevol comunitat llegida com a musulmana en el context europeu en l'actualitat, no? Llavors, això a mi em semblava interessant almenys portar-ho aquí, perquè aquest llegat colonial no és, bueno, i això ho sabeu també, no és, diguéssim, que es va transformant, no? Depenent de les necessitats, com deia, de l'estat colonial i de l'estat racial, no? Neoliberal, si voleu, actual, no? Llavors, i no, ara et mirava a tu, no? I recordava aquesta pregunta que has fet, no? O sigui, és cabdal, no? Aquesta figura i aquest, aquest imaginari en els discursos de l'extrema dreta europea i internacional, no? O sigui, una de les coses que més ens sorprenia és que Bolsonaro, fins i tot el Brasil, tingués aquest discurs islamòfob i contra l'home musulmà. Desconec les estadístiques, no sé quants homes musulmans hi ha al Brasil, no? Sí, però com aquest discurs, no, i aquesta categoria, aquesta construcció colonial es globalitza i serveix per, diguéssim, augmentar l'autoritarisme dels estats en el context global actual, no? No només en els països, diguéssim, on les persones llegides com a musulmanes serien minoria, sinó també en els països de majoria musulmana, però diguéssim, bueno, on, bueno, perquè al final la islamofòbia actualment serveix com a eina de govern i de domesticació de les poblacions més enllà de l'islam, no? O sigui, l'islam és l'últim, és la cosa menys important de tot aquest entramat, no? Llavors, bueno, no sé quant de temps porto perquè xapurrejo bastant. Portes 20 minuts, tens 20 minutets més, si vols. Ah, vale, 20, si vols. Bueno, també volia fer una mica com de... perquè també per donar la paraula, sí, al públic. Sí, sí. No, acabaré abans. Deia això també perquè... O sigui, se'm fa... o sigui, és molt difícil veure en programes i de fet per això em va semblar interessant la proposta quan me la feies, perquè és molt difícil veure quan es parla de repressió, de colonialisme en el context de l'estat, o sigui, de l'estat espanyol, doncs no se'n parla gairebé mai, però en el context europeu, veure també en, diguéssim, una atenció cap al colonialisme al nord d'Àfrica, no? O sigui, en el context francès alguna cosa sobre Algèria, però tampoc gaire més, o sigui, denúncia n'hi ha molta, però o sigui, programes n'hi ha, o sigui, o aquests intents, no, de reparar n'hi ha molt pocs, i en el context de l'estat espanyol el colonialisme al Marroc sembla, no, és l'amnèsia més, no, com més flagrant, no? La de Guinea Equatorial també, el que passa és que, bueno, almenys hi ha com alguns espais propis, no, d'equatoguineans en els que es pot parlar, no? I també el que em sembla com una mica, perquè bueno, has parlat, no? Sobretot són els moviments de base, les organitzacions, però el següent, diguéssim, és l'acadèmia, però mai les institucions, no? O sigui, et pots trobar un programa, no? Milany Fontanals, un programa tal, no? Parlant de memòria colonial, però no hi ha cap altre, diguéssim, a nivell institucional ni tan sols és una discussió, no? O sigui, has parlat d'aquest intent de que es reconegués l'ús d'armament químic al RIF, que crec que diria que Esquerra Republicana van ser els únics, sí, que van votar a favor. Bueno, la presentava Esquerra Republicana. I ni cas, o sigui, bueno, és una sorpresa que ho fes Esquerra Republicana també, però bueno, no sabem ben bé d'on venia això. El cas és que, clar, o sigui, més enllà de que es parli o no es parli, més enllà d'aquesta amnèsia colonial que tenim tots, o sigui, repeteixo, una idea que he anat repetint en aquests 20 minuts, els efectes segueixen molt presents i molt vius, no? O sigui, d'això, per exemple, no, de l'armament químic, s'explica els alts índexs de càncer al RIF, no? O sigui, nosaltres sempre ho diem i bueno, mai això, però el colonialisme espanyol corre
dins les nostres venes, no? Perquè realment, o sigui, s'explica exactament per això, no? És una cosa biològica quasi, no? Però clar, aquí també entra, diguéssim, el que dèiem abans d'aquesta descolonització encara per fer, que fa que no es vulgui investigar d'aquí, però que tampoc des del Marroc es deixi ni es vulgui investigar, no? Perquè les descolonitzacions fetes sobre, en un despatx, doncs acaben com acaben. Llavors, hi ha una cosa que també volia parlar, no? I o almenys llançar la pregunta, no? Perquè m'ha sorgit també quan estava parlant abans, i és què significa descolonització, no? Perquè a mi cada cop se'm fa com més difícil també respondre-la, o sigui, es pot descolonitzar una institució, es pot descolonitzar un museu, es pot descolonitzar fins i tot un país només amb el que, no, amb aquesta tipologia d'accions de reparació que parlàveu, és suficient la reparació? O sigui, pel que dèiem abans de que la violència no ha parat mai, però també perquè aquestes formes de descolonització sovint l'únic que fan o sovint s'emmarquen dins d'un marc neoliberal capitalista en el que precisament legitimen i es enforteixen les estructures de poder que precisament s'inauguren amb el colonialisme, no? Que són precisament capitalisme, patriarcat, no? Llavors es fa com molt difícil veure de quina manera, o sigui, com si realment són propostes descolonitzadores quan no acaben realment de desmuntar, no? O sigui, estan fetes amb les mateixes regles del joc, no? I això possibilita que Macron digui "ho sento" la mateixa setmana pràcticament en el que, bueno, s'enforteix la colonització, la no colonització actual de França, això que en diuen la França Fric, no? Llavors, clar, és complicat, eh? I entenc, o sigui, ho faig com a pregunta també com per discutir-ne, perquè probablement, jo no tinc la resposta, probablement vosaltres tampoc, no? De, bueno, què és el que podem fer, no? Crec que hi ha una cosa, que és que, clar, i tu has parlat, Celeste, no? Que en el context de l'estat espanyol el silenci sobre el llegat colonial, no? El silenci sobre la memòria colonial del propi estat, que és el primer estat modern, no? I no, o sigui, no hi ha cap tipus de ni tan sols, no sé quants de vosaltres feu investigació sobre el llegat colonial de l'estat espanyol, però probablement deveu ser els raros de la facultat, no? Perquè és així, o sigui, hi ha molt poca gent que realment estigui investigant sobre aquests temes, hi ha molt poc interès en analitzar, diguéssim, tot això. I si ens n'anem, si tornem a anar, no sé també quants d'aquí esteu treballant sobre el RIF, si anem a la qüestió del RIF, resulta que molt gran part de l'arxiu no és disponible, no? I no només això, però el que és interessant de la qüestió del RIF és que o sigui, és la memòria colonial de l'estat espanyol, però també és la memòria familiar de molts de nosaltres. O sigui, hi ha gent viva que ha viscut, no? I em sorprèn que tot i així hi hagi molt poc, bueno, viva cada cop menys, però que hi hagi molt poc anàlisi, estudi o recull d'aquestes històries. I això és un mea culpa també, perquè ni tan sols a nivell, diguéssim, familiar ho fem, no? Perquè diguéssim que és com, bueno, és, que hem volgut com oblidar-ho tots, no? Vale, em queden 5 minuts, vale. Vale, bueno, per acabar, per tancar en algun punt, no? Perquè sóc així com una mica, bueno, he estat una mica caòtica, però bueno, sí que m'agradaria com reforçar aquesta idea de la continuïtat, no? Perquè es parla molt de colonialisme però molt poc de colonialitat, no? I el que implica això, parlar de colonialitat també per la pròpia universitat, pels propis diguéssim, investigadors, no? Aquesta colonialitat epistèmica, no? Aquest racisme epistèmic també, i aquesta colonialitat del saber, però també diguéssim, com tracem aquesta continuïtat de, o sigui, com entenem o com expliquem aquesta continuïtat, diguéssim, en aquests imaginaris colonials sobre l'altre, no? I
Molt especialment, no? O sigui, vaig a fer un resum perquè com no puc continuar per on volia anar, molt especialment en el tema d'allò material, no? O sigui, més enllà de lo simbòlic, actualment segueix havent, diguéssim, no sé com es diu en català, despojo. Bueno, sigue habiendo despojo de ese... Com? Espoli. Espoli? No és ben bé. És que el traductor, el soft català deia despull, despull... Despulles. No, el soft català ha fallat, ha fallat. No falla gairebé mai, però... bueno, el despojo, no? O sigui, que segueix avui en dia. No? O sigui, hi ha un treball que feien... Bueno, ho fan sobre el Sàhara, ara no recordo com es diu, en una entitat que va fer un audiovisual molt interessant sobre les empreses espanyoles al Sàhara. No? Que és interessant també traçar aquestes relacions, no, empresarials actuals, perquè parlen de colonialismes anteriors, no? Per exemple, no? Tota aquesta relació entre Marroc, empresariat espanyol, Espanya, no? En el, diguéssim, en l'espoli, el despojo al Sàhara és com molt important, no? Perquè dèieu que era un tema que volíeu parlar, però no només això, sinó també el despojo en l'actualitat, no? O sigui, diguéssim, en el context aquí actual, no? El fet de que tinguem una legislació d'estrangeria, el fet de que tinguem, no, aquest racisme estructural que relega algunes vides i algunes persones que casualment són les persones provenients de les excolònies a una vida precària, a feines precàries, diguéssim, a unes condicions materials de vida menys dignes, també és una forma de despojo colonial actual sobre les vides i els cossos de diguéssim, en aquest cas, en el meu cas almenys, de les netes d'aquelles colonitzades durant, per exemple, el protectorat del Marroc al Rif. No? I paro aquí i... Tens encara un parell o tres minuts, si vols. No tinc cap... O sigui, el temps... No tinc cap control del temps. Entre que abans pensava... M'has dit 5 minuts i dic, ostres, em pensava que em quedaven 15 i ara em queden 2. Tranquil·la, no. Tranquil·la. Introdueix les idees que vols introduir, sí. I ara les discutim també. No, o sigui, em referia... Volia parlar també, no, de... O sigui, de vosaltres, no, també com a... Bueno, no sé si sou historiadors, antropòlegs o el que sou, no, però... o no, gent del museu. O sigui, a mi em sembla molt interessant que puguem treballar sobre aquesta idea de continuum, no? Anar traçant en la pròpia història, no, anar interrogant la pròpia història de l'Estat espanyol en quant a com construeix a l'altre, però també com s'està construint a si mateix, no? O sigui, en aquesta construcció de l'altre. I en el cas, per exemple, del Museu de les Cultures del Món, seria interessant també com interrogar-se sobre, o sigui, sobre com ens estem construint a nosaltres mateixos a través d'aquesta projecció sobre l'altre, no? I en el cas de l'Estat espanyol, o sigui, hi ha aquest treball que va fer l'Eloi Martín Corrales, no? Sobre el magrebí en l'imaginario, ara no recordo com ho feia anar, que em sembla molt interessant. Ell no té una perspectiva, o sigui, en la seva aproximació no té ni una perspectiva descolonitzadora ni molt menys, però ens dona dades bastant interessants com per veure, no, quines són les... diguéssim, les paranoies de cada moment històric en el cas de l'Estat espanyol, no? Perquè hi ha una fixació especial cap al Marroc, no? En aquesta relació que tenim, no? Que diuen que tenim, hi ha una fixació especial en quant a aquest lloc, no? O aquest territori del món, en com l'Estat espanyol es va construint, no? I es va imaginant, no? I aquestes, no? Com dèiem, aquesta imaginació crea realitats, no? I per poder... Jo crec que és el paper, i pot ser el paper de la universitat també en aquest cas, no? A l'hora de canviar aquestes realitats hem de poder visibilitzar com es construeixen aquestes, no? Aquests imaginaris i aquestes idees. I ara sí, callo perquè ja no sé cap on anar. Primer de tot agrair-te, crec que has introduït un munt d'idees i que permeten també acabar aquestes jornades amb discussions, no? I aquest diàleg que has fet també, no, entre el fet colonial i l'actual racisme i com es construeixen també a través de velles pràctiques, no, els nous imaginaris i els nous dispositius, no, d'exclusió i de construcció de l'alteritat, no, que al final també serveix per construir-se cadascun, no, i com a estratègia de creació de l'altre. No? Jo tinc qüestions de preguntes, però no sé si primer deixar la paraula al públic... Dóna'm el micro. O tu mateix?
Si algú s'anima. Si no, puc introduir jo també algunes qüestions de preguntes. Bueno, és que preguntes també per fer debat, no, sobre qüestions que has comentat. O sigui, aquesta, m'interessa molt la idea aquesta de... que has començat, la idea dins dels moviments de base, no, d'estar començant sempre, no? Mm. Quan en realitat, o sigui, per la manca de memòria que hi ha i feina feta sobre, o sigui, tota aquesta història, no? I pensava, i ahir sortia el tema, no, de com, per exemple, l'any 92 van haver-hi manifestacions a la comunitat africana amb el tema del negre de Banyoles, no, per denunciar un acte de racisme, no? I que moltes vegades no hi ha un recordatori sobre els propis fets de la història d'aquests moviments a l'estat espanyol i com moltes vegades ha sigut també motor de canvi, no? Perquè finalment aquella lluita es va guanyar tard i malament i podríem parlar-ne, no? I no sé si per què penses que hi ha aquesta manca de memòria dins dels moviments de base, si és perquè no hi ha continuïtat de les mateixes associacions, si és perquè està molt parcialitzada les associacions en diferents col·lectius i hi ha una manca de diàleg o posada en comú, no? Si és també la pròpia precarietat de les estructures amb què es sustenten, no? I també la manca de recerques, vull dir, no sé si tens algunes eines d'anàlisi sobre aquesta qüestió. Bueno, probablement tot això que has dit. clar, o sigui, és que també crec que no hi ha reconeixement d'aquestes lluites tampoc, no? O sigui, no hi ha un, o sigui, quan fem, per exemple, no, quan parlem de lluites o fem, no sé, escrivim llibres o anàlisi sobre lluita obrera o sobre molt poques vegades tenim, o sigui, posem sobre la taula que també hi ha, diguéssim, participació de població migrada, no? O sigui, si ho parlem, per exemple, les primeres manifestacions que hi va haver, que es van fer al voltant de l'aniversari de l'assassinat de Lucrecia Pérez a Madrid, el 2000, ja no me'n recordo ni de l'any, 2007-2017, això probablement vagi a desaparèixer de la nostra memòria d'aquí 10 anys. No, perquè, o sigui, bueno, estem canviant una mica aquesta tendència, no? Però hi ha poc reconeixement d'aquestes lluites, d'aquestes persones, no? O sigui, sovint el que tu dius, no? La precarietat, són lluites que es porten molt en solitari, no? Especialment aquestes primeres generacions o diguéssim que no acaben de marcar, no? O sigui, o de fer incidència, diguéssim, més enllà de l'espai concret, no? Propi, no? O sigui, no hi ha gent que no sap que això va passar, no? Però és que hi ha gent que no sap que hi ha una manifestació el 12 d'octubre davant de Colón, no? En el context actual, els mitjans de comunicació no se'n fan ressò, no és tampoc, o sigui, quan anem a fer, no? Anem als arxius del 92, no sé quan trobarem d'això, no? I d'aquí 20 anys, quan anem als arxius a veure no, les revistes, els diaris, aviam quanta gent, què va passar el 12 d'octubre, no sé quan trobarem, no? Llavors, clar, si no queda constància, no es manté, no? Llavors és molt, molt, molt difícil. I pel que fa a generació, no? O sigui, crec que també hi ha diferents vivències del que és... O sigui, si parlem, per exemple, de la migració, la primera generació de persones migrades, hi ha molt poc traspàs, no? Diguéssim, de dir, bueno, nosaltres hem tingut aquesta lluita, tu ets, diguéssim, resultat, no? d'aquesta història, perquè moltes vegades el que et trobes és gent que vol que els seus fills no passin pel mateix. No? Això passa, per exemple, no? Ho analitzava una companya palestina, no? De fins a quin punt els palestins que ja han nascut o que ja han tingut fills fora, diguéssim, de Palestina, molt poques vegades eduquen els seus fills que han de lluitar, o, no? Perquè no volen que els seus fills passin per les mateixes violències, les mateixes repercussions, sinó que el que volen és que tinguin una vida tranquil·la als Estats Units, no sé, a Màlaga o on sigui. No? Llavors, aquest passar el testimoni moltes vegades no es produeix. No? Llavors tenim com aquesta cosa de... estem començant sempre de zero, però crec que la part de precarietat
no, de les associacions, sí. No? I també el propi funcionament de les associacions, no? Perquè, o sigui, jo somio amb un altre tipus de moviments, no? No el moviment associatiu, no? O l'estructura de l'associació que et permet fer unes coses, però no molt més, no? O sigui, una, diguéssim, organitzacions polítiques autònomes, no? Que facin un anàlisi crític de la situació i que plantegin un full de ruta en diferents temes, no n'hi ha hagut tampoc en el context de l'Estat espanyol, no? Llavors, clar, l'associacionisme també té els límits, no? que té. I jo, si algú no té cap altra pregunta, jo sé que també et volia preguntar sobre com llegeixes o com interpretes també, o si ho interpretes diferent, aquest increment, no? Dels moviments d'extrema dreta també i del racisme. Vale. No sabia que se'm faria preguntes tan difícils, eh? Aviam, clar, abans heu parlat, no, d'aquesta nostàlgia colonial dels moviments, bueno, no sé si són moviments d'aquesta gent. Clar, hi ha molts espais on aquesta gent mai ha deixat de tenir, diguéssim, presència, no? O sigui, jo, bueno, ara ja he tornat a Barcelona fa uns mesos, però vivia a Granada. Granada es celebra la toma de Granada cada any, el 2 de gener, no? No només això, sinó que celebra una missa per Primo de Rivera, celebra, o sigui, hi ha llocs on això no ha mort mai, no és un revifament, no? O sigui, bueno, no sé si heu estat mai en una celebració de la toma, hi ha un desfile de moros i cristianos, evidentment, Boabdil plorant, bueno, tot això, o sigui, però també hi ha l'extrema dreta a tope, hi ha la legión, ve la cabra, no? O sigui, hi ha com tot el kit de la hispanitat i de l'espanyolisme més ranci, no? I realment és un espai, no es pot respirar aquell dia a Granada, no? Hi ha, també s'ha de dir, hi ha un nucli petit però cridaner de gent d'esquerres que, o sigui, que reivindiquen, per exemple, la figura del pare del nacionalisme andalús, que ara no em sortirà, Blas Infante, no? I que reivindiquen, diguéssim, un altre relat d'Andalusia i un altre relat de l'Estat espanyol que s'allunya, diguéssim, d'aquesta idea de la hispanitat, però és sorprenent la quantitat de gent que hi ha allà. Evidentment, segurament venen d'altres parts del país, però diguéssim que la celebració de la toma de Granada segueix sent, o sigui, no s'ha contestat mai, sempre s'ha celebrat, no ha passat mai res, no? O sigui, és bastant normalitzat, no? I a la catedral de Granada, on hi ha els Reis Catòlics, hi ha una inscripció en favor, no? O sigui, alabant Primo de Rivera, no? I és on es va fer la missa, no? O sigui, es fa la missa també, suposo que es farà per la mort de Franco, no? O sigui, bueno, això seria un altre tema, no? Té a veure amb la, bueno, o sigui, igual que les descolonitzacions no es van fer, no cal que us expliqui tampoc com es va fer la transició espanyola, no? Llavors, bueno, tenim moltes coses pendents, no? Moltes coses que han quedat allà a mitges, no? I evidentment, doncs, els arrastrem, no? I estan a les institucions, però és que no és que estiguin ara perquè Vox estigui al Parlament, a les institucions ja han estat sempre, i a les comissaries de policia també, que és el més preocupant, no? Perquè això explica també molt, no tota, perquè evidentment el racisme no és només d'extrema dreta, però explica molta de la violència cap a determinats barris, determinades persones, no? I bueno, això. Sí, perquè tu has estudiat aquests a la policia, no? com s'identifiquen, no? Aquestes qüestions de tipus racial i com de radicalització, no? I aquí hi ha un, o sigui, no sé fins a quin punt hi ha una instrucció política o hi ha una, o sigui, hi ha autonomia dins del cos de policies també per actuar amb més impunitat, no? Amb això, no sé si... Clar, o sigui, diguéssim que actualment en l'estat espanyol hi ha s'empara, diguéssim, en el marc legal espanyol un discurs feixista de la Policia Nacional, no només de la Policia Nacional, per, en base a imaginaris islamòfobs. A més, és que en alguns, o sigui, perquè he tingut accés a sentències, he tingut accés a notificacions, per exemple, d'expulsions a persones acusades de radicalització, i el que et trobes és fins i tot algunes figures nostàlgiques, o sigui, es pensen que són cruzados. O sigui, es pensen que estan en aquest, o sigui, hi ha figures, no, de l'àmbit policial i de l'àmbit penitenciari que estan en aquest relat, no? Llavors, clar, tu li dones en aquest senyor i en aquesta gent, i a la Valla de Melilla també hi ha moltíssima d'aquesta gent,
li dones via lliure perquè has decidit que hi ha un perill de seguretat nacional, que és una suposada radicalització islamista amb totes les cometes, etc. Li dones via lliure per fer i desfer. No? Perquè, i a més, no? En el context de l'estat espanyol existeix una cosa que es diu llei d'estrangeria, que té un article que permet expulsar per via administrativa gent que es considera un perill per la seguretat nacional. I això és molt problemàtic, perquè per via administrativa vol dir que no cal absolutament res més enllà de la veu d'un policia i un jutge que s'ho cregui. I el sistema judicial espanyol també, o sigui, no cal que ho expliqui, que Catalunya té les mancances que té en qüestions democràtiques. No? No sé si això em pot portar problemes, però espero que ho hagi dit algú amb toga en algun moment i així ja puc dir que no ho he dit jo. No? Però, o sigui, tenint en compte com estan muntades les estructures de l'estat espanyol, és via lliure a aquests personatges, no? I una impunitat, no? que fa por realment. No? M'informen que no tenim temps de més, no sé si hi havia alguna pregunta molt molt ràpida, si no ho haurem de deixar aquí. Doncs no tenim temps de més, llavors moltes gràcies Salma, ha sigut una molt bona conferència, queden moltes coses per preguntar-te, jo crec que la gent també podem seguir fora xerrant una mica, no? I també agrair a tots els assistents la participació en les jornades i que puguem reprendre-ho l'any que ve, no? Amb més ganes i amb més informació. Gràcies.